Hola, bona vesprà. Després de tot el dit d'Artur, moltes coses més es podrien comentar i tot serien alabances i coses bones que els que han tingut la sort de compartir en ell tocs, temps i dies, s'ha pogut disfrutar. Artur el vaig conèixer quan vingué de la mà d'Eduard Navarro al meu poble, a Manises, a donar classes de cabal. I bueno, la cosa no tenia color. La veritat és que, com bé ha dit Eduard, un dels seus primers alumnes i avantatjats ha sigut l'amic que l'ha acompanyat a Eduard Joan, i d'ell han sigut grans tabalenters i ara estan acompanyant-nos per tot arreu. No vull que estendre, tan sols dir gràcies, Artur, per la teva amistat, allà on estigues. Gràcies, Artur, per comptar amb nosaltres més de 4 vegades i per fer-nos passar aquests bons ratos, aquestes convivències tan agradables i simplement ser com ells, per a d'ell. Anem a interpretar en primer lloc una peça del repertori de Camilo Ronceo, que és un vals. Bé, reuniant-nos amb els companys, farem una polqueta, la polca de Tales i Valores.